dia, soc Juli Capilla, editor de Lletra Impresa Edicions del País Valencià, i vinc a presentar-vos un llibre que per a nosaltres és molt especial. Podríem dir que és una de les publicacions més importants i significatives que hem fet fins ara, no? El llibre és aquest, Mario de Sacarneiro, poesia completa, cartes a Fernando Pessoa. Per què aquest llibre? Doncs per moltes raons, però cal dir que Mario de Sacarneiro, que el teniu aquí també darrere, és una de les figures més importants, després de Fernando Pessoa, del que es va conèixer a principis del segle XX pel modernisme. El modernisme portuguès era el que així coneixien com les avantguardes. I per tant, Fernando Pessoa, Mario de Sacarneiro, que tots dos van ser molt amics, íntims amics, que es van embarcar en un munt d'aventures literàries sobretot, doncs ofereixen en aquest llibre tota aquella peripècia vital. Mario de Sacarneiro va ser un personatge, un precursor de les avantguardes, un renovador de la literatura portuguesa i també de la literatura europea i universal de principis del segle XX. Va marcar un abans i un després, va ser un punt d'inflexió per a la modernització de la literatura universal. Com el vas descobrir, o com el van descobrir? Personalment jo el vaig descobrir a la Facultat de Filologia de la Universitat de València, de la mà d'un professor, un extraordinari professor de portuguès, Albano Saraiva Rojau, que ens el va donar a conèixer en portuguès i també el vas conèixer a través de les primeres edicions a què vas tindre accés, que eren en castellà. Perquè aquesta és la qüestió. I és una cosa que vam descobrir l'any 2016, tot just quan es complia el centenari de la mort de Mario de Sacarneiro, ens vam trobar que no s'havia fet mai una traducció íntegra de tota la poesia de Mario de Sacarneiro al català. Sí que n'hi havia alguns poemes dispersos, publicats en algunes revistes del poeta de Lisboa, però no s'havia fet una edició completa de tota la poesia. Quan van descobrir això, es van dir que era una oportunitat de donar a conèixer un poeta tan extraordinari com va ser Mario de Sacarneiro. I tan desconegut, d'altra banda, per part nostra, per part del públic català, i també fins i tot castellà. Ens van posar mans a l'obra i van tirar mà d'un excel·lent traductor i especialista en literatura portuguesa i gallega com és Vicent Berenguer, que ha fet altres traduccions d'altres autors. Mario de Sacarneiro era, ja dic, un poeta excèntric, inadaptat, ple de complexos. De fet, tenia complex d'estar massa gros, de ser una persona poc agraciada, no? Que tampoc ho era tant, perquè era una persona bastant normal. Si veieu, així hi ha una foto de Mario de Sacarneiro. Es va quedar orfe de pares molt aviat, també com Fernando Pessoa, que es va quedar orfe de pare, amb només 5 anys, i ja dic que va ser una persona molt inadaptada. Tan inadaptada que quan es matricula en la Facultat de Dret a Coimbra, a Portugal, fa un primer curs i decideix que se'n va a París. Aleshores se'n va a París i allà doncs pràcticament no estudia, però es dedica a la vida bohèmia i sobretot a escriure, a la literatura, plenament. I coneix a totes les avantguardes del moment, a Mallarmé, a Picabia, a Picasso, tota la embranzida, tota aquella efervescència literària, artística de primeries del segle XX que esclata de manera exponencial a París. Mario de Sacarneiro és testimoni directe, d'acord? Li agafa quan esclata la Primera Guerra Mundial i aleshores la família li diu que ha de tornar a Lisboa. Torna a contracor a Lisboa, però de seguida, com que es veu totalment inadaptat, tornarà, malgrat la guerra, a París. I està en una permanent crisi personal. És un excèntric, és un inadaptat, no ve futur,
està enmig d'una guerra que està produint una massacre bestial, no? I aleshores, a poc es veu en tota la seva obra poètica i també les cartes, perquè hem volgut recollir una selecció de les cartes entre Fernando Pessoa i Mario Sacarneiro, interessantíssimes. Es veu, per tant, com va degenerant, va deprimint-se i com fins i tot arriba un punt que anuncia que es suïcidarà. I efectivament es suïcida l'any 1916 i desapareix com a persona, però deixa un llegat, una impronta importantíssima amb la seva obra i que ha perdurat fins als nostres dies. Fruit d'aquesta inestabilitat, volia llegir-vos un poema que es diu Crisi lamentable i diu així en català: em plau molt bellugar-me per la vida, ser el qui soc, però podent tocar-la, i no hi ha forma, cada cop perduda, més la destresa de saber copsar-la. Viure a casa com fa tota la gent, escriure llibres sense trellat, més arribar sempre a fi de mes amb les despeses fetes religiosament. No estar gelós d'empaitar jovenetes i convidar-les per a embolicar-les, en la torre de vori obrir finestres, en un mot, i no fer-hi més escenes. Fer força un dia per rompre les rosques d'un engranatge que va rovellant-se. Prou d'enviar telegrames al pare, no vagar per París, jo, lligant mosques. En despertar-me i eixir, que no estar-me més d'una hora fins a eixir a la rua. Posar termini a viure en la lluna, perdre les garrifants als corrents d'aire. No estar sempre bullint, trencant les coses, a casa dels amics que jo freqüente. No amagar-me en històries ben dubtoses, que en fantasia només argumente. Doncs tot en mi és fantasia alada, un crim o un bé que mai no es comet, i sempre l'or en plom es converteix pel meu atzar o follia ajuada. Efectivament, Mario Sacarneiro es trobava sempre en un punt d'irracionalitat o de desconnexió amb la realitat, en aquesta fantasia alada en la qual estava sempre submergit i que això ho reflectís perfectament als seus versos. Com comentava, vam fer una selecció de les cartes de la correspondència entre Fernando Pessoa i Mario Sacarneiro. Fernando Pessoa tota la vida pràcticament va viure a Lisboa, mentre que Sacarneiro està uns anys, es troba a París. En aquestes incursions o tornades a Portugal, com que ha de passar necessàriament per Espanya, en un moment donat li escriu des de Barcelona. A Barcelona fa amistat amb el director Ribera i Rovira, director d'un diari que es diu, conegut, El Poble Català, fins i tot li van traduir uns versos al català, i des de Barcelona li escriu a Fernando Pessoa una carta que és molt curiosa i molt interessant. Diu: estimat amic meu, no sé res encara, res. T'escric una altra vegada més per a fixar uns instants que no per cap altra cosa. Demà cal que busque el doctor Ribera i Rovira, que, no sé com, em va deixar una nota a l'hotel. Probablement ha llegit el meu nom en alguna llista de viatjants que els periòdics s'acostumen a publicar. Ha estat segurament així, però no es pot ser més amable. Demà el buscaré a la redacció del Poble Català, del qual és director. Aquest matí t'he deixat en el correu un número de Via Gráfico d'ahir amb un article d'Unamuno. Digues-me si l'has rebut. Ara que he pres contacte malauradament amb Espanya, encara l'abomine més que abans. País insofrible, on enviar un telegrama és una epopeia i on els policies usen bastó, cas blanc i jaqueta carmesí. Un horror, un horror. Així no em quede. Estic a l'espera de diners i després me'n vaig. A Lisboa no pot ser d'una altra manera. En fi. El teu, molt teu, Mario de Sacarneiro. Bé, ja dic que les cartes també són una delícia perquè a banda de donar compte d'aquell ambient estrany, decadent de París en plena Guerra Mundial, contrastava també amb una efervescència artística
i literària de la qual va ser testimoni directe Mario de Sacarneiro. Efectivament, Mario de Sacarneiro anuncia repetidament la seva mort, el seu suïcidi. Fernando Pessoa tarda a contestar les cartes, ell es desespera, és una persona molt inquieta, molt neguitosa, i veureu en el llibre hi ha totes aquestes cartes i veureu com efectivament se suïcida i com Fernando Pessoa li escriu quan ja s'ha mort, pensant que encara no s'ha suïcidat, i li diu, es disculpa, però aquesta carta doncs, ja és inútil i no arribarà a ser llegida per Mario de Sacarneiro. És un llibre, ja dic, interessantíssim, l'obra de Mario de Sacarneiro, un precursor de l'avantguarda portuguesa, artífex d'una iniciativa literària com va ser la de la revista Orfeu, tan transcendent per a la literatura portuguesa i europea de primeries del segle XX i de tot al llarg del segle i fins als nostres dies. Van tindre la sort de comptar amb una ajuda de la Direcció General del Llibre de Portugal, de Lisboa, amabilíssims per a la traducció, i les dificultats en la traducció van ser les pròpies de traduir poesia. Ja traduir de poesia, tot i que el català és pròxim al portuguès, amb un lèxic semblant, però les solucions no sempre són fàcils, però van tindre la sort de comptar amb un especialista tan extraordinari com és el cas de Vicent Berenguer, que li va dedicar molt de temps, més d'un any de traducció, van treballar amb ell molt a gust i el resultat trobem que és molt encoratjador. Estem contents perquè la recepció per part del públic ha estat excel·lent i no debades també per part de la crítica. Per exemple, la professora de la Universitat de Barcelona, Júlia Ferrer, i el crític i escriptor Miquel Lluís Montaner van fer-ne lloances del llibre, Josep Piera també, al diari Levante, Sam Abrams, al Punt Avui, Enric Sòria, a la revista L'Avenç, Sebastià Bennàssar, a VilaWeb també va fer una crítica molt positiva, Josep Palomero, al periòdico Mediterráneo, i Víctor Obiols, també al diari Ara, entre altres, van subratllar l'encert d'aquesta publicació, de la qual nosaltres estem molt contents, perquè és la primera vegada que una figura tan important, tan interessant, i un personatge tan estrafolari, tan extravagant, però tan ric i tan culte com va ser Mario de Sacarneiro, estem satisfets per haver-lo donat a conèixer al nostre públic, al públic que llegeix en català. No podia ser d'una altra manera que aquesta figura continuara en l'oblit, en l'ombra que projectava el seu amic Fernando Pessoa, d'altra banda, un poeta també, un escriptor extraordinari. Bé, és la nostra recomanació, espero que us agrade i que el llegiu. Moltíssimes gràcies, feliç Sant Jordi.